Estimats nens i nenes, sabem que aquest any ha estat una miqueta estrany, molt estrany en realitat. I a vegades dur, cansat, i tot i així us heu portat molt bé. Fins i tot quan no podíeu sortir de... Quan no podíeu sortir de... Melció! Què? Melció, fes-me cas. Estic gravant. Ja ho sé, però és que és urgent. No pot esperar. Interrompim la missió un moment. A veure, Gaspar, què vols? Que encara estem a l'aire. Ja ho sé. Hola, nens. És que no trobo els Legos. Tu saps on estan? S'encarreguen els. Els Legos estan al passadís B35. Els de Star Wars i Harry Potter al B36. Gràcies. Uau! Els apps de Papa Noel són la bomba! Són supereficients! I que ordenats! És una sort que ens els hagi deixat, Melció? Sí, ha estat molt amable, sí, però ara a veure si ens centrem una miqueta, Estimats nens i nenes, com us anava dient... Melció, les mascaretes! Que encara no has dit res i és superimportant! Melció! Ho estava intentant, però és que no paro d'interrompre'm. Caders, hàmsters i tortugues als camells, check. De veritat, així no es pot. Renuncio a ser portaveu. Ho farem entre els tres, a veure si així aconseguim deixar-ho fet, vale? Ah, i no us oblideu les mascaretes. Estimats nens i nenes, aquest any el regal que més ens han demanat els grans, els vostres pares, oncles i avis, és salut. Però els grans no s'han portat tan bé com vosaltres. Moltes vegades no porten mascareta o no està ben posada. Així que tenim una missió molt especial per vosaltres, ajudar els grans a portar-se bé. Quan vegeu algú sense mascareta, heu d'aconseguir que se la posi. Amb la vostra ajuda hi haurà més regals per tots! Per tu, pels teus avis, per tots. Regala salut.